Molt bé, doncs, bona tarda i gràcies per la l'assistència i la puntualitat. Nosaltres intentarem fer-ho avui molt, molt dialogat, entre altres coses, perquè amb la Verònica fa molt de temps que ens coneixem, però mai havíem arribat al punt de compenetració de refredar-nos al mateix temps que ha sigut ara. I ara veig que hi ha l'aire condicionat d'una manera bastant generosa a l'indret i ens anirà de perles. Per tant, hem vingut els dos així de refredats, però malgrat això crec que tenim corda per parlar una estona. Això sí, intentarem que sigui molt participativa aquesta sessió, que nosaltres ens l'hem plantejat en la següent clau. Amb la Vero, quan parlàvem aquests dies previs, vam pensar una idea de títol, i ella, que és la més headliner dels dos, ho he salvat bé, va pensar una cosa així com mites i realitats dels spin doctors, no? Quina és la responsabilitat d'un spin, i a partir d'aquí un munt de preguntes, tot per guanyar, quins són els límits deontològics de la comunicació política, i si, com jo crec que és un debat bastant recurrent als nostres temps, si la comunicació política ha anat guanyant cada vegada més espai en l'exercici de la política mateixa, no? Doncs, si us sembla, farem una primera intervenció als dos, començarà la Vero, si us sembla, i a partir d'aquí obrirem el debat. Moltes gràcies, Vero, com vulguis. Ai, gràcies. Bueno, a Toni Aira no hace falta que lo presente porque como todo el mundo ya lo conoce, profesor, spin doctor, y aparte es director de un máster en comunicación política en la Pompeu, y es una de las personas que más ha contribuido y de forma más definitiva a la profesionalización de la comunicación política, pero también algo que es muy importante, que es la difusión de esto de la comunicación política. Y es muy interesante porque tanto Toni como yo nos conocemos desde hace mucho tiempo, llevamos trabajando en esto tanto desde el punto de vista académico como profesional pues más de 10 años. Pero es ahora, ¿no?, cuando ha eclosionado o cuando ha salido al debate pues algunas preguntas, ¿no?, por parte también de vosotros, los periodistas y las periodistas, sobre cuál es el papel de un spin doctor, cuáles son los límites, a partir de ciertas figuras que han popularizado la profesión. Porque, a ver, esto de la comunicación política es tan viejo como la política. Podríamos hablar de Maquiavelo, con ese maravilloso libro del Príncipe, podríamos hablar de Sun Tzu y el arte de la guerra, que también esto de campaña viene de campaña bélica y por lo tanto de campaña contra los otros. O podríamos hablar de Quintio Tulio Cicerón y ese brevario maravilloso en el que le recomendaba al César cuáles eran aquellas cosas que le podrían traer el favor, no estando en una democracia, al favor de sus conciudadanos. Bueno, es cierto que la primera cosa que a mí me gustaría dejar claro es que odio la palabra gurú. No somos brujos, no somos adivinos, no somos chamanes, y por lo tanto no podemos saber ni predecir el futuro. Y por lo tanto, cuando un spin o un comunicador político dice a un cliente o le dice a un periodista que uno sabe lo que va a pasar, o dos, que le va a hacer, que le puede hacer ganar unas elecciones, le está mintiendo. Le está mintiendo porque nosotros no controlamos los elementos. Es decir, nosotros nos dedicamos más bien a una cosa mucho más pedestre, que es saber identificar la opinión pública, saber identificar las corrientes de opinión, identificar cuáles son las motivaciones de voto, saber cuál es el perfil de las personas que nos votan y que no nos votan, y otras cosas tan ahora tan de moda, ¿no?, como modelar esto de los liderazgos, ¿no? También huyo mucho del tema del kingmaker, es algo que a mí no me gusta particularmente. Por lo tanto, a mí cuando me dicen gurú o alguna vez se han referido a mí en esos términos, intento desterrarlo porque es una palabra que me gusta bastante poco. Por lo tanto, ¿qué es lo que hacemos nosotros? Bueno, pues nosotros, como os he comentado, es algo que tiene un político y que, en mi opinión, es muy necesario. Porque en estos momentos no nos estamos cuestionando si los políticos y las políticas necesitan asesores y asesoras en infraestructuras, o si necesitan personas que les digan dónde va la economía.
eso no nos lo cuestionamos, pero cuestionamos el papel de los asesores. Hay veces que menospreciando cuál es nuestro papel y otras veces otorgándonos un papel que no es cierto. Y ahora pues vamos al debate de la actualidad, ¿no? Esa repetición electoral. Es cierto que los periodistas también tenéis un papel muy complejo, ¿no? Que es el de explicar la realidad. Y en ocasiones es tan compleja que no se puede explicar en una crónica, porque los matices, los detalles, es imposible que se puedan resumir. Y entonces buscamos culpables y buscamos porqués, ¿no? Y ahora vamos con el famoso nombre de Iván Redondo, que es uno de las personas que ha contribuido a popularizar nuestro papel en sentido positivo y también en sentido negativo. Como ya sabéis, en esto de la comunicación nunca es totalmente neutro, totalmente positivo, totalmente negativo. Entonces, cuando decían a Toni y a mí en un bolo que tuvimos en Zaragoza, ¿te acuerdas? Nos preguntaron, bueno, en vuestra opinión, ¿quién es el responsable de la repetición electoral? En cualquier caso, y en todo momento, Pedro Sánchez. Es decir, nosotros y nosotras no tenemos responsabilidades políticas. Nosotros, como os he dicho, intentamos identificar cuáles son las corrientes de opinión, qué es lo que quiere la gente, hacia dónde se tiene que mover la sociedad, qué personas son más probables que nos voten que otras, cómo hacer una comunicación efectiva, atractiva, que seduzca. Pero en ningún caso tomar decisiones políticas, porque en ese caso Toni Aira sería candidato a la presidencia de la Generalitat y yo me hubiera presentado a las elecciones de la Escalera. Si quiero tomar y asumir esa responsabilidad, me presento yo, ¿no? Y por lo tanto, es cierto pues que, bueno, pues que fruto de la coyuntura, esta coyuntura que nos hace ir a votar cada 6 meses, aquí en Cataluña también mucho, bueno, pues se preguntaban los porqués y salió pues sobre todo el papel de Iván Redondo. Nuestro papel no es, para aquellos que os gusten las series, ni el de House of Cards. Aquí no matamos a nadie, no estamos, Toni cuando está en una campaña y yo estoy en otra, no estoy pensando cómo asesinarlo, ni cómo hacer que alguien desaparezca, eso no es así. No literalmente. No literalmente, no, sí. Eso es. Ni tampoco, desgraciadamente, tenemos a Bartlett como candidato, es decir, nuestros candidatos y nuestras candidatas suelen ser personas menos formadas, menos preparadas, menos inteligentes, menos cultas, con menos criterio. Por lo tanto, estamos entre las dos, ¿no? Entre las dos. Y nosotros lo que intentamos hacer es que ellos hagan mejor y ellos y ellas hagan mejor su trabajo, sean más efectivos, parezcan mejores de lo que son e intentar que sus defectos se vean lo menos posible. Yo, si quieres, acabo aquí y le dejo a Toni y luego, sí, pues si queréis, vamos profundizando en algunas de les qüestions. I si vols veure-ho, fem més dialogat, perquè potser jo crec que van sortir moltes idees. Jo, de fet, aquí tenia idees apuntades i anava dint la Vero i anava apuntant encara més. I perdoneu, és l'efecte de la Coldina, però hauria d'haver presentat a la Vero Fumanal, evidentment. Que sí, jo crec que sí, sempre cal, perquè a més la Vero Fumanal, que és molt interessant per la xerrada que tenim avui, és una d'aquelles persones que jo crec que, i no és, aquí l'amistat no m'ennuvola, el cas és que és una d'aquelles persones que ha marcat un cert estil a nivell de l'estat espanyol. Per què? Perquè ara es parla molt d'Ivan Redondo. Ja sabeu que anem a modes, no? I habitualment sempre ha d'haver-hi una persona que sigui la persona o la figura que fa allò. Aquí a Catalunya durant molt de temps teníem la model, teníem el psiquiatre, teníem l'entrenador de futbol i tothom pensava en un nom, no? És a dir, sempre tenim aquella voluntat de reduir-ho tot a unes cares. I ara Iván Redondo és el gurú, això que deies, o l'assessor, o l'spin doctor. Una expressió spin doctor que quan vaig començar a estudiar el 2002, i tu ja estaves remenant a tot això de la política, certament era molt poc coneguda en el nostre àmbit, però en el món anglosaxó és cert que té dècades de recorregut, no? I el cas és que la Vero Fumanal va començar a treballar per unes sigles i anar treballant per unes altres. Igual com Iván Redondo, ara molt sovint es diu que això, no? I fins i tot s'utilitza com a crítica, diu, bueno, i com que pot assessorar uns o altres, que tant li fa? I es diu en to pejoratiu, sense entendre que nosaltres hem anat avançant molt, és a dir, quan parlo no només a nivell català o a nivell espanyol, a nivell europeu, hem anat avançant molt seguint l'estela, en l'àmbit de la comunicació política, l'estela dels Estats Units o del món anglosaxó. Per què? La comunicació política sempre ha avançat en paral·lel a la tecnologia. És a dir, quan una tecnologia ha estat hegemònica, quan una tecnologia ha estat
la que ha estat de moda, la política ràpidament ha observat i ha dit alerta que aquí s'obre un canal de comunicació per arribar a les masses, no? I hem d'intentar adaptar el nostre missatge a això per poder arribar millor a la gent. Quan va aparèixer la ràdio, a la ràdio. Quan va aparèixer la televisió, la televisió. Quan va aparèixer internet, internet. Les xarxes socials, igual. Les distàncies s'han anat escurçant, certament, i a dia d'avui jo crec que tenim un nivell de treball de la comunicació política important. Això sí, jo crec que, com sempre, n'hi ha que van uns caps per davant, no? Però en el món de l'assessoria, ells fa molt de temps que existeix al món anglosaxó, als Estats Units especialment, allò que se'n diu la indústria del spinning, és a dir, la indústria dels assessors de comunicació, que ho fan també per al món corporatiu, però també per una classe política o per un sistema polític que ho fomenta molt més. Cada país té el seu sistema polític, la seva cultura, la seva història. També té, diguéssim, per tant, la seva part de professionalització de la política. Per què? Perquè la política no és la mateixa a cap país, per qüestions culturals, per qüestions socials, per qüestions històriques, però també de sistema polític. És a dir, pareu-vos a pensar un moment amb la mà de gent que necessiten partits polítics com el Partit Demòcrata o el Partit Republicà, on les seves estructures de partit són bàsicament estructures electorals al servei d'un candidat quan guanya unes primàries, on les primàries que es fan són de veritat, on hi ha una limitació de mandats de veritat, on existeixen un sistema d'eleccions que és molt diferent al nostre, que ja voten fins i tot el xèrif, el jutjat del districte, és a dir, tenen una oferta, una possibilitat, un camp per córrer electoral, és a dir, d'elecció, que necessita un treball molt superior del que tenim aquí, però hi anem anant, no? És a dir, això va arribant. Bé, doncs, tot aquest rotllo, perquè us el dic, perquè allà no és cap problema, sinó al contrari, que un assessor pugui treballar per diferents causes en diferents moments, que ho lliga un candidat, és a dir, que és el que marca el diferencial. Els americans diuen molt sovint el candidat és el missatge, no? Perquè reconcentra aquells valors, aquella oferta política que en un moment de molta desafecció respecte a les ideologies, no? De les ofertes electorals, de sigles. Fixeu-vos que en els últims temps els partits polítics que neixen, la major part no es diuen partit. Tenen un nosaltres, es diuen les republicans a França, Ciudadanos, Podemos, PDeCAT, no va anar bé, va posar partit i no va anar bé, després va aparèixer Junts per Cat i ja va anar millor, és a dir, fixa't que no posa partit, és a dir, això fa temps que allà s'hi cou, i la Vero va ser de les primeres persones que ho va començar a fer. Ara Ivan Redondo ho ha posat de moda, perquè tothom parla de que va treballar per l'Albiol, que va treballar pel president de la Junta d'Extremadura quan va ajudar a que ho fos José Antonio Monago, i que finalment ho acaba fent amb Pedro Sánchez. Però jo vull posar en valor la figura de la Vero Fumanal, que a més fa una cosa molt interessant i que és molt d'agrair en aquest món, que és compartir coneixement. És a dir, hi ha una part de la llegenda que acompanya, que és la pregunta que ens fixàvem nosaltres als Spin Doctors, que la fa al punt de misteri que els revesteix, no? Sí. És a dir, aquella idea de que la feina de l'assessor de comunicació no està la major part del temps exposat als focus de les càmeres. I quan tu treballes a la rere botiga o treballes entre bambalines, al backstage, això genera misteri de per se. A la classe periodística també, o als mitjans de comunicació també, què és allò que fan, perquè no sabem prou d'ells, toquen molt de poder, no el toquen, això és camp abonat perquè creixi la llegenda. Aquesta llegenda, hi ha assessors que els convé d'alimentar. Per què? Perquè com més venguin o corri que influeixen, més cotitzen, no? Més cotitzats aniran. També és veritat que hi ha partits polítics que els convé alimentar aquesta llegenda, o per atacar a un altre candidat, dir aquest no mana res, aquest és només màrqueting, només hi ha uns assessors que manen per ell, etcètera, etcètera, per tant el debilites en quant a imatge, o per carregar-hi les culpes, com ha passat en el cas Redondo en els últims temps. Tot el que havia passat a Espanya en els últims mesos, tot l'avançament electoral, tot era per un assessor que estava grillat, no? És a dir, al Polònia van fer un gag boníssim sobre això. Les coses que he de fer perquè sembli que el tonto sóc jo, no? Li deia el Pedro Sánchez. I diu, per això et pago, li diu al personatge del Pedro Sánchez. Doncs per això, en certs moments aquesta llegenda s'infla pels mitjans de comunicació, per la pròpia política o pels propis assessors, en un àmbit en el que hi ha bastant de fum, de manera interessada. A partir d'aquí existeix molta opacitat a propòsit del que fan o no fan, i jo trobo que casos com el de la Vero són molt generosos perquè expliquen, fan pedagogia del que és realment aquest món. Jo realment ho he estat molt puntualment,
m'ho passo més bé estudiant-vos i seguint-vos als mitjans i explicant, intentant decodificar el que construïu, no? Però és veritat que no és molt habitual que expliqueu el secret de la Coca-Cola, potser no l'expliqueu des del tot tu, però oi que ho expliques molt més que la mitjana? Sí, perquè, bueno, yo considero que no existe un secreto de la Coca-Cola. Mm-hmm. Es decir, cuando uno tiene un cliente, lo primero que te tienen que decir cuál es el objetivo, y el objetivo no siempre es ganar. Hay veces que en unas primarias es ganar notoriedad, hay veces que es simplemente ponerse como ponente para garantizarse un puesto en una lista, hay veces que es sacar un mejor resultado, y por lo tanto es que es tan diferente como en las campañas de marketing comercial que hacéis en la mayoría de las personas que os dedicáis a esto en el ámbito privado. Es decir, ¿verdad que una campaña de publicidad no es la misma que una campaña de comunicación interna, no es lo mismo que una campaña de fidelidad, no es lo mismo que una campaña de rebajas? ¿Verdad que no? ¿Y verdad que no hay una fórmula porque lo que te valió en el año 2010 ahora ya no te vale porque resulta que tu público ya no mira anuncios y ahora solo quiere ver a influencers en las redes sociales con la ropa? Pues esto es lo mismo que pasa en las campañas electorales, que uno no tiene un libro gordo de, venga, público objetivo, canales, y le sirve en todas las campañas. Nosotros, yo siempre digo que somos muy atelier, hacemos trajes a medida. Y tú tienes a un candidato o una candidata que lo que te pide es por los objetivos, porque no es conocido, porque necesita traer al cap, porque necesita notoriedad mediática y porque sabe que no va a ganar y lo que necesita es una campaña de alto impacto. Por lo tanto, te arriesgas con los spots, te arriesgas con los mensajes, dice Tony Aira una cosa y tú le contestas y dices, ¿a qué no? Para que él te conteste y así generar la bola y a ver si mañana en el espejo público dice, pues este tío. Claro, es que nada de lo que sucede, y vosotros lo sabéis porque os dedicáis a la comunicación comercial, nada de lo que sucede es espontáneo ni va sin carga de objetivo. Por lo tanto, tú cuando tienes a un candidato así, le haces una campaña para que suene, para que reluzca, para que haya mucha polémica alrededor. En cambio, tienes un presidenciable que se presenta a la reelección, que lo único que quiere es mejorar resultados, y le haces una campaña de trámite. Yo he hecho campañas electorales en las que no he podido innovar absolutamente nada, que han tenido unos resultados infinitamente mejores que aquellas que han sido más ingeniosas desde el punto de vista de la comunicación, con más punch, con más atractivo para la opinión pública, porque en unas necesitaba arriesgar y en otras no necesitaba arriesgar. Entonces, claro, a mí cuando me invitan, ¿no?, pues a hablar con personas que se están formando ahora, yo creo mucho en el trabajo que están haciendo másters como el de Tony Aira, porque la profesionalización de la comunicación política es la mejor garantía de que nuestro trabajo se consolide. Nosotros, yo creo que ahora mismo estamos en una faceta de crecimiento y quién sabe si consolidación. Porque, por ejemplo, cuando, y me ha gustado mucho que lo diga Tony, ¿no?, cuando hay políticos que atacan a otros de ser un producto de marketing político, lo primero que hago es descojonarme. Porque el que lo está diciendo tiene 25 personas que le están mirando su imagen pública. ¿Qué ha dicho? ¿Dónde lo ha dicho? ¿Cómo lo ha dicho? ¿Qué hará mañana? Si se hace una foto con corbata, sin corbata. Absolutamente todos, porque hoy en día hacer política sin comunicación es imposible. Es imposible. Igual que hacer comunicación sin política, que yo creo que ese es el debate que ahora está en los medios de comunicación, ¿no? De si los políticos se están dejando arrastrar demasiado por eso que llamábamos en política, ¿no?, ese efecto bottom-up, es decir, de mirarse las encuestas y hacer seguidismo. Ah, ¿que quieren prisión permanente revisable? Pues aunque no estábamos en contra, ¡pum!, nos ponemos para aquí. Ah, ¿que todo el mundo quiere que bajemos los impuestos? Pues venga, nos ponemos aquí. En lugar de hacer política top-down, que es una política que marca tendencias, que es una política que lo que hace es hacer pedagogía y liderar a la sociedad. Que yo pongo uno de los ejemplos que para mí es más paradigmático, y fue el matrimonio homosexual en la época de Zapatero, donde había un consenso mayoritario en la sociedad, en toda no, había por ideológicos, por segmentos que sí, pero había otra que no. En cambio, tú ahora preguntas y el apoyo es
elevadísimo, incluso en los conservadores, incluso en la gente religiosa. ¿Por qué? Porque ha habido un efecto pedagogía, top down. Entonces, yo creo que en estos momentos hacer política sin comunicación no se puede, comunicación sin política tampoco, y de ahí creo que vienen ciertos bandazos tácticos, pero también es muy gracioso, y Toni, que estudia esto, os lo va a explicar mejor que yo, cuando se habla de estrategia en los medios, para una decisión de hoy para mañana. Clar, clar. Clar, és que l'estratègia és l'anti-això, no? És a dir, que crec que és com allò quan te'n recordes de Santa Bàrbara quan trona, no? És a dir, que és el que passa, ha passat molt sovint o tradicionalment amb la comunicació en el món polític, i que s'està corregint. Que s'estigui corregint no vol dir que s'estigui arreglant totalment. Perquè, i ho apuntava molt bé la Vero Fumanal, hi estem anant, però encara no hem trobat el patró, el model. És a dir, jo crec que és evident que les institucions, els partits, igual que les empreses, han entès que cal professionalitzar la seva comunicació, cal dotar-la d'una mirada estratègica, una mirada estratègica que per tant no pot confondre's amb la tàctica, no pot ser només reactiva, ha de tenir un fil conductor que condueixi i que la impulsi, però és veritat que estem encara lluny dels models de professionalització d'altres àmbits. Això sí, jo crec que a poc anem assumint, i jo crec que el títol de la conversa que tenim avui sobre el tot s'hi val, jo crec que és provocador en aquest sentit. A poc el protagonisme dels spin doctors o els assessors de comunicació amb el relat polític, jo us convido a fer una cosa, no, jo col·laboro al periòdic, però us diré una cosa a La Vanguardia ara. Com que tenen l'hemeroteca tota penjada i és molt consultable i molt fàcil, us convido a que, i tenen des del 1891, sembla que és, no?, l'origen, us convido que mireu les pàgines de política en el PDF de la campanya electoral de fa unes poques setmanes, i la compareu amb les pàgines de política d'una campanya electoral de fa 5-10 anys. Feu aquesta forquilla, tampoc són tant... Bé, ara sí, ara en 2 anys fem 25 eleccions, però sí, sí. Abans eren cada mes, no? I acoteu a un tipus d'elecció, per exemple les eleccions generals o les eleccions al Parlament. És... Clar, jo com que vaig començar a fer la tesi el 2002, a treballar això i a fer el buidatge de mitjans, ho tinc claríssim, però ho veurà tothom a simple vista. El pes que té la comunicació, la imatge dels candidats, els assessors dels candidats, en aquestes pàgines d'informació política, ha crescut espectacularment, no té color. Fa uns quants anys no se'n parlava d'això, no existia, com a molt un dia et deixaven entrar a fer-te una fotografia a l'equip d'estratègia de campanya, que al final en molts casos era com un pessebre, perquè era mentida, no era real, i llavors et posaven les quotes dels que havien de ser, etcètera, etcètera, però ara tot això ha canviat moltíssim, perquè realment sí, ara la mirada periodística s'hi diposita més en aquest espai. Per què té, i jo això ho vull desdramatitzar, per què tenen més pes els spin doctors o els assessors de comunicació o l'estratègia comunicativa més que abans? Perquè la comunicació té més pes a les nostres vides que la que tenia abans, i ja està. És tan senzill com això. La comunicació és més important a les nostres vides avui que fa 10 anys, sí o no? Jo crec que és obvi, i ho tenim amb els smartphones, ho tenim amb les pantalles, ho tenim amb tot aquest món en el que, si heu vist aquesta sèrie fantàstica de Years and Years, veureu que és que anem a mutar en una espècie de cíborgs o mutants mig tecnològics, mig humans, no? No sé si ho veurem això, però en tot cas, la comunicació ha guanyat molt de pes a les nostres vides, a la comunicació política també, a la part de la política també, la comunicació política ha guanyat aquest espai, i per tant és normal que existeixi més curiositat ni que sigui sobre la influència dels que hi treballen. Jo aquí només apuntar dos factors que me'ls ha insinuat també la Vero. Primera, fixeu-vos que el guió de la política no és el guió com de West Wing, La Oeste de la Casa Blanca, o totes aquestes sèries que ens encantaven a tots, i de Thick or Fit, o un munt d'aquestes que són fantàstiques. El guió de la política s'escriu a moltes mans, i jo afegeixo, afortunadament. És a dir, tu, un estrateg, un assessor de comunicació, pot muntar una estratègia fantàstica que sobre el paper et donaria la majoria absoluta i et faria passar els anals al teu candidat, i després a tu, que podries anar vivint de rendes explicant la teva estratègia. Però després resulta que, com tu, n'hi ha a tots els partits, i com tu, que pensa en com desmuntar aquesta estratègia, n'hi ha als mitjans de comunicació, i hi ha diferents actors socials. Per tant, és una construcció a diferents bandes. Ho dic per desmitificar també la idea aquesta del tot s'hi val que dèieu aquí. Tot s'hi val, això no ho sé, tindrem debat potser, però jo diré, jo crec que hi ha uns marges amplis
tot dins d'un ordre. Jo sovint apel·lo al menys comú dels sentits, que és el sentit comú, i apel·lo sobretot a una cosa, que és que si la comunicació ha d'acabar, o l'estratègia comunicativa ha d'acabar sent la protagonista, malament. És a dir, la gràcia de l'estratègia de comunicació, de la comunicació mateixa, és que el seu efecte es noti, però que ella no sigui la protagonista, sinó qui s'ha proposat que ho sigui, el client. Com una bona cirurgia estètica. Mira. Podríem dir-ho així. No, ja no podem millorar això. És a dir, ja passo al següent punt. Les bones són les que no se noten. Les que se noten mucho no són bones. No, perquè es veu la trampa. Clar, sí, no està. O el truc, la màgia també és divertit, no cal saber el truc, no? Si no, no seria màgia. Bé, doncs el cas, en aquest sentit, fixa't que s'acusa molt als spin doctors, als assessors de manipulació. I jo sempre dic, aquest concepte de manipulació, quan parlem dels manipuladors d'aliments, no té aquesta part fosca, no? Hi ha manipuladors d'aliments, no? Com a professió això existeix. Sí. Però és que ens parla del concepte de tractar amb les mans alguna cosa, és a dir, i adaptar-la al consum, per exemple. En el cas de la política, igual, sí que hi ha gent que treballa i manipula, però jo no ho diria en el sentit això maquiavèlic amb malentès de la paraula, o Rasputin, o Gurus, o totes aquestes idees. Treballa en la comunicació perquè... I resumeixo, com apuntava la Vero, i jo citant un dels grans referents de la comunicació política, que per mi és Paul Watzlawick, i el cito tant que un dia els seus familiars m'hauran de fer un apunt a la seva herència, si és que en queda, ell diu una frase molt mítica, que és: no es pot no comunicar. És un axioma que a més se'n va fer llibre, i és molt clar, no es pot no comunicar. Vivim en una societat, som éssers socials, no som una eremita que viu allà enmig d'una muntanya i com a molt li parlarà als ocells, no sé si en queden d'aquests, però en cas que quedéssim, no som això. És a dir, som éssers socials, vivim en societat, comuniquem constantment, cada vegada estem més exposats tots a que això que som o això que projectem arribi a més gent, per tant, estem més exposats també a la interpretació que en facin els altres, i això té efecte sobre la realitat. Projectem o no una part de veritat. Sovint la comunicació política treballa més, fixeu-vos, en percepcions que en realitats. Treballem més en percepcions i en realitats. Hi ha gent que pot ser una persona que tingui molt a oferir, però que no ho sàpiga projectar. És una pena, però pot transmetre ser un soca. I en canvi hi ha gent que té molt poquet a portar, però que ho sap vendre d'una manera estupenda, i escolta, amb un llacet només queda que li posi el regal i tu empaqueta i ho compres de dalt a baix. I això és una habilitat. No és injust que passi això? Jo crec que sí. És a dir, si ha de guanyar el que millor tu sap presentar, el que és més et sap generar una percepció o un prejudici positiu, i això, i no ho val, per mi és un problema, per mi és una perversió del món que vivim, no? Per tant, per què no tothom, també el qui té coses a portar, no entén que ha de poder projectar-ho? Jo sempre dic una cosa, que és que no és el mateix ser seriós que ser avorrit. Hi ha molta gent que a vegades ho confon. Sí. I és un error, és a dir, no és el mateix. Tu pots ser profundament sòlid amb uns conceptes, pots tenir moltes coses a explicar i que no siguis un totxo a l'hora d'explicar-ho. En aquest sentit, jo crec que els assessors de comunicació també t'ajuden a això. També t'ajuden a posar una estratègia, això sí, els límits del tot s'hi val els ha de posar el polític. Perquè, fixeu-vos, el polític és qui tria algú, qui el tria o un partit i les seves bases, via primàries, un congrés, el que sigui, o els electors, en el tipus d'urnes que sigui. L'assessor no el tria ningú més que aquest senyor, que el paga. És a dir, ell treballa per un client. Per tant, la representació política la té el polític. D'aquí, per què us ho dic això? Perquè a l'assessor, no per treure-li responsabilitat, no és una qüestió corporativa, jo no ho miro en corporativisme perquè no soc d'eixemont, però l'assessor, si ha de donar unes indicacions que depassen el que és unes línies vermelles per una formació política X, aquestes les ha de fixar el líder, i el líder llavors en aquest sentit liderarà, no serà un titella en mans d'un assessor, no? Que jo crec que és una d'aquelles llegendes que dèiem al principi, no? Que també han ajudat a incentivar aquesta idea de que per a alguns assessors tot s'hi val, bueno, per a alguns assessors en tot cas jo diria, i pels qui els paguen, no? Eso es. Sí, bueno, yo creo que en esta última campaña, y si queréis con esto abrimos turno de preguntas, sí, ¿no? Que hemos hablado mucho ya. En esta campaña se produjo una polémica
supongo que la visteis todos, donde un asesor, un spin doctor que trabajaba para Pablo Casado, bueno, pues uno de, vamos a contar la historia tal y como está publicada, uno de sus colaboradores de la empresa había abierto un perfil de Íñigo Errejón y que había pagado publicidad incentivando la desmovilización entre los electores del PSOE y de Unidas Podemos, ¿no? Yo no te voto, se llamaba, con la carita de Íñigo Errejón. Bueno, esto tuvo una grandísima polémica porque, claro, se estaba usurpando la identidad de uno de los candidatos en liza con una campaña negativa, firmando una campaña negativa que no era de ese candidato. Y pues los periodistas lo pillaron, por decirlo así. Al final no se pudo comprobar y la Junta Electoral entendió que el Partido Popular no pudo relacionar al Partido Popular con esa campaña, pero sí que es cierto que salió, porque ese mismo asesor había asesorado a Moreno Bonilla, y salió que la campaña de Susana Díaz había pasado lo mismo en Andalucía. Habían perfiles supuestamente socialistas que decían: yo soy socialista, pero a Susana Díaz no la voto, como si fueran perfiles pedristas. Había utilizado la misma estrategia, ¿no? Claro, ¿cuál es el impacto de una campaña fake que roza, en mi opinión, roza los límites de la ilegalidad y que estaría fuera del código ético, por ejemplo, de la Asociación de Comunicación Política? Nosotros no podemos medir ese resultado, porque las ciencias sociales no son matemáticas. No podemos saber si resulta que ese desincentivo de 3.000 votos a lo mejor no hubiera permitido que en Andalucía ahora estuviera gobernando Partido Popular, Ciudadanos y Vox. Es que no lo sabemos. Por lo tanto, como tampoco sabemos lo de Cambridge Analytica en el Brexit, y ahora fijaros pues cómo están allí intentando saber cómo salen de ese lío, que es muy complicado. Claro, por lo tanto, nosotros en política, yo siempre les digo a mis alumnos, digo, ¿cuál es la principal diferencia del marketing político con el marketing comercial? Entonces siempre es muy divertido porque son chavales jóvenes que son muy idealistas, ¿no? Y me dicen: hombre, que no es lo mismo vender un yogur que un candidato. Y yo digo: es bastante parecido. Hombre, que una tiene ideología y una marca no tiene ideología. Y yo les digo: pues los anuncios de Campo Frío de Navidad tienen más ideología que la mayoría de los spots de cualquier partido político. Y entonces ellos están ahí y luchamos y estamos ahí debatiendo, porque la cualidad más importante que tiene que tener un spin es la capacidad de pensar crítico, de estar cuestionándose todo el rato a sí mismo y quitarse cualquier prejuicio que los tenemos, pero ser conscientes de los prejuicios que tenemos para quitárnoslo. Y entonces al final le digo que tú ese yogur lo puedes consumir todos los días del año. Y si no te gusta, pueden hacer una campaña para que consumas el otro al día siguiente, o si te decepciona la marca por lo que sea. Y en política solo podemos consumir el producto un día, de 9 de la mañana a 8 de la tarde. Y ese resultado es inamovible. Sí, és que a més tu apuntes una cosa, i acabo, potser amb això, però que és molt interessant, que és la part dels valors, no? És a dir, una marca, una empresa, per molt comercial que sigui, si s'ha construït sòlidament i s'està treballant comunicativament, té allò que en diem la missió, la visió i els valors, no? Això s'aplica moltíssim a la política també. S'ha de treballar especialment i s'ha de fer molt sincerament, que crec que és el punt. És a dir, jo la Vero apuntava a propòsit de la necessitat de la professionalitat de l'assessor. Jo us diria una cosa: un assessor no pot ser un fan, no pot ser un fan ni un hooligan d'una causa política, perquè llavors actua sec a l'hora de poder posar-se en el lloc de l'altre. Hi ha una qüestió que jo crec que ha de tenir sempre, sempre, sempre un assessor, i és una qüestió que no surt a les caricatures que se'n fan, ni surt, a més, segurament amb la major part de manuals, jo intento sempre explicar-ho, que és una cosa bàsica i importantíssima, que és l'empatia. És a dir, a mi, d'un assessor de comunicació que tingui una intel·ligència coeficient molt elevada, però que tingui una intel·ligència emocional tendint a la d'una esponja, doncs no em serveix. Perquè al final amb el que treballa la comunicació política són en persones, en individus, i amb les complicitats i la connexió que s'estableix entre persones, entre individus. Si tu no saps
mínimament això, no saps transmetre la importància i no saps treballar-ho amb una persona que té capacitat de créixer. Jo crec que tothom té capacitat de créixer comunicativament. I us poso una anècdota. Jo, una de les meves etapes més divertides va ser quan vam treballar al Futbol Club Barcelona. Vam treballar amb la primera campanya amb el Joan Laporta, la segona tercera també, i jo la tercera vaig treballar amb una candidatura que havia de ser la de Ferran Soriano. No sé si us en recordeu, el Ferran Soriano, sí, claro, que va estar president d'Espaner. El cas és que el Ferran, persona maquíssima del Poble Nou com jo i un empresari d'èxit, va partir d'un hàndicap, que és que ell tenia una gran intel·ligència coeficient, però era tirant a poc empàtic, per dir-ne poc o gens. Ho he dit molt finament perquè hi ha càmeres, però el tema és, ja m'enteneu, l'off the record, no era un relacions públiques, no era una persona que establia una connexió i un punt d'afabilitat amb la gent quan s'hi relacionava. Doncs això es va treballar moltíssim i realment va acabar projectant una imatge que era molt interessant, és a dir, de persona amb la qui podies fer confiança, que és una de les claus per dipositar el vot en algú, és a dir, generar una connexió que et porti a confiar en aquella persona, que li dipositis una credibilitat, però sobretot una confiança. Durant un temps vaig treballar, després posteriorment, a la revista Barça, i abans havia treballat a la revista Sapiens, i normalment teníem els índexs de vendes, allò de l'OJD, i per tant teníem molt clar una estadística que no se n'ha fet molta teoria sobre això, però vaja, per sistema i bastant generalitzadament, una portada, si tenia una cara, venia més que una portada si tenia un paisatge, per molt bonic que fos aquell paisatge. Perquè la gent volem cares, clar, volem persones, connexió, identificació. No sé, la major part de vosaltres, què teniu al vostre Twitter, si és que en teniu, o al vostre Instagram, si és que en teniu, o al Facebook, si és que en teniu, però a l'avatar la major part de gent hi posa una cara, perquè és la teva carta de presentació, i normalment és una cara que busques que estigui bé, no? No és la cara del dissabte al matí després d'haver sortit divendres abans de... Ja no sales? Ja no sales. Ja ho arreglarem. Doncs el tema, m'enteneu, jo crec que això és important per revelar i passar-vos el guant, i ara que fem les preguntes en aquest espai que ens queden uns 15 minutets, jo crec que és important, sobretot, no deshumanitzar els protagonistes de tot això, perquè ho podeu ser vosaltres, ho podem ser nosaltres, és a dir, tothom pot ser en potència candidat, jo sempre això ho he pensat, és a dir, és molt difícil que algú sigui com aquesta taula i d'això no en puguis treure alguna cosa a comunicar, és molt difícil. Hem tingut presidents i presidents de la Generalitat que tenien una tendència a l'expressió bastant vegetal, és a dir, i escolta, han arribat a la presidència, han fet discursos, han transmès, doncs, i això d'entrada algú potser s'hagués rendit, però hem tingut companys que a més col·laborem amb ells a mitjans de comunicació, doncs, que s'ho han currat i han aconseguit fites. El que deia la Vero al principi i el que intentava apuntar jo amb el sentit comú, tu no pots agafar segons quin candidat i pretendre que serà president del govern, però potser sí que pot ser altres coses, o no pots agafar un partit i pretendre que aquest partit guanyi les eleccions, però sí que pots aconseguir que sigui un partit falca o que entri en aquell consistori. Sovint les fites ens les marquem nosaltres, els polítics jo crec que haurien de marcar aquesta pauta, però els assessors poder-la convocar. Però si us sembla, fem ara un torn de preguntes o d'intercanvi, perquè ens traieu encara més suc, si voleu. Aquí hi ha una pregunta. Hola, estic aquí al racó. Bueno, vull sentir una... Podrías estar tú aquí perfectamente, no, porque es uno de los mejores. Yo tengo una edad icónica y ya me dedico a otra cosa, me dedico a vivir, sí, la vida. Sí, lo sé, pero yo te lo reconozco porque eres uno de los maestros. Ya vas teniendo tiempo. No. Ya vas teniendo a ver, tiempo. Quería para provocar, para abrir el debate, es decir, yo creo que los spin doctors, es una palabra que no me gusta, no me agrada gens, yo creo que sí que tienen cierta responsabilidad política, sobre todo con el tema de tot si val, no? O no, d'acord? És a dir, i jo com que ja no em dedico a la política i puc dir coses que abans no podia dir, ficaré algun exemple, sabeu que jo soc, els que m'ho deixeu, soc bastant llançat. És a dir, fico un exemple molt concret, la trucada del president Torra al president Sánchez dient collons. No sé si aquí hi ha algun responsable d'aquell, és a dir, de quina responsabilitat que surti això? És responsabilitat del polític o de l'assessor?
Fico aquest exemple i podria ficar molt més. Per tant, dir, Cristina Cifuentes, hola, me voy a quedar. Va, home, sí que es va fer dir, selfie aquell. Ella era un selfie. El vídeo selfie. El vídeo, el Instagram, és, o sigui, era un live. Coses d'aquest tipus, no? Llavors, una, no em facis spoilers de la sèrie de Years and Years. No. Jo quan m'he dedicat, en tot cas sí que crec que, és que cada cop hem anat més professionalitzant aquest ofici, sí, amb tècnica, diguem, recursos, perquè tenia la sensació que veníem de... Quan jo m'hi dedicava, tenia la sensació que eres el niño o la niña que hace la nota de premsa i els periodistes perquè m'escuchen i després les llames, oye, lo que has publicado es una basura, no? Sí, era així, o quan venim era aquesta sensació i era una feina que no tenia tant valor com la té ara. Totalment. I ara sí que faig una reflexió potser més bonica i tal, que és quan parlem de comunicació política tinc la sensació i no, la percepció que és aquella política que fan els candidats o els partits. Jo que quan feia comunicació política feia molt des de les institucions també, era una guerra que vaig perdre amb el sentit de, jo per exemple vaig estar, que no em coneixeu, vaig estar al Departament de Benestar i Família, que era un departament molt sensible en aquell moment. Sempre ho ha sigut, perquè toques persones, no? I jo la meva lluita era perquè allò que feien a la conselleria era política social. Per tant, el relat i el discurs és molt diferent si apareixes a les pàgines Salmó de La Vanguardia que si surtis a les pàgines d'actualitat. M'explico? Sí, sí, sí. És a dir, perquè és a dir, jo sempre crec que la gent vota si li veu un benefici en aquell vot, ja sigui la renta, que me puja la renta, i quan hi ha hagut temps de crisi sempre hem anat més a compartir valors de la gent, d'acord? Però quan tu fas una comunicació des d'una conselleria, per exemple, que aquí veus alguna cara que ja estan, que treballa on hem treballat, i allò te surt sense el valor del polític, allò no té benefici, perquè al final és allò que ha de fer l'administració, quan en canvi la política la fa el govern. És un altre nivell, no sé si m'explico. Sí, sí. I crec que això difumina i moltes vegades també fa decantar fins i tot els sentits del vot, perquè si hi ha una administració que fa coses i la gent se pensa que ho fa com el que ho feia fa 10 anys, per què ha votat aquesta gent si fan el mateix? Mm. I també és un tema de com es comunica i a on i a quina part del diari o de la sessió del tenis surt. Vale? I l'última, que no vull acaparar. És a dir, la millor sèrie per mi que ha reflectit part de la meva feina ha sigut sempre Sí, ministre. És un clàssic que a més, sí. Jo molt ràpid, perquè tinc quatre titulars. Primera, a mi tampoc, és a dir, per descriure el que tenim aquí, parlar d'Spin Doctors tampoc no m'agrada, és una llicència més aviat periodística, però és evident que els Spin Doctors que actuen al món anglosaxó aquí tenen una translació, una adaptació amb diferents rols i perfils professionals d'assessors i estrategues, que tot això és molt llarg de dir. Llavors la gent ho sintetitza, simplificació del missatge, i és cert, tot i que si després s'explica que hi ha diferents maneres de treballar-ho i perfils i rols professionals, crec que no està mal. La segona, jo sóc molt clar amb el que deies a propòsit de qui té la responsabilitat amb el tema dels quins collons, del Torra i tot això. Sí, no, però per mi la té el polític sempre. És a dir, jo sempre dic, la influència en les decisions polítiques de l'assessor són inversament proporcional, la influència de l'assessor sobre la decisió política és inversament proporcional a la qualitat d'aquell lideratge polític. És a dir, com més líder, menys influència política de l'assessor. És a dir, la política l'ha de fer el polític. I el polític ha de tenir el sentit comú, ha de tenir la visió política, ha de tenir l'ics de saber que segons quines coses no les farà. És a dir, i de tenir aquella personalitat, aquella força, aquell lideratge que digui està molt bé que tu em diguis que faci això, però no t'ho faré. I l'assessor ha de tenir també la capacitat de, si ell creu que això ho ha de fer, intentar-li vendre la confiança, la capacitat de persuasió, etc, però també ha de saber fins a on li arriba la seva competència, que és l'assessor assessora. És a dir, i el Veus? Sí, no tinc per què aguantar això. Sí, sí. No, correcte. Potser sí, però llavors, com que qui rebrà al màxim les conseqüències d'això serà el polític, en clau política, és normal que ell l'assumeixi. I per últim, això que dius és molt interessant, lo de la política amb majúscules, és a dir, la política que es fa, però fixa't que aquí, com sempre, jo sempre m'agrada parlar de responsabilitats compartides amb tot el que passa.
Tot el que passa amb l'esfera política i el que influeix en l'opinió pública no és només una responsabilitat dels polítics ni dels seus assessors ni els seus equips. Hi ha una part de responsabilitat de la mateixa opinió pública, de la societat i dels mitjans de comunicació. No ho sé, i aquí hi haurà gent que ho ha viscut. Els mitjans de comunicació tenen una tendència, quan van a les rodes de premsa, per exemple, de govern, d'interpretar aquestes coses que tu dius que són les importants i les reals com a propaganda. És a dir, no, el govern no governa, el govern només parla de política i del pim-pam-pum. Ara, quan surt el portaveu a parlar, a fer la cartilla i a llegir totes les coses tècniques, això passa a palavra perquè és propaganda. I ara esperem a la xitxa. I la primera pregunta, després de que ens hagi fotut el rotllo, quina és? La de l'última declaració i contradeclaració, i allò passarà. Per tant, i per què ho fa el periodista, posant-me també en la seva pell? Potser perquè també la gent no llegiria allò, o no ho seguiria, o ha de ser molt segmentat? Correcte, no proporà enterrar res. I per acabar, només l'última, m'has insinuat una lectura que volia recomanar-vos, perquè abans la Vero parlava de l'estratègia, la comunicació estratègica. En els últims temps s'ha parlat molt de la construcció de relat, no? D'un relat, d'una història, d'aconseguir connectar emocionalment amb la gent, no? D'explicar coses, el que us comentaven abans, que poden ser molt serioses però no tenen per què explicar-se com si fos un totxo o les pàgines grogues, buscar una connexió, allò que se'n va dir l'storytelling en el seu dia. I com que se'n va fer molt famós el seu autor, que és en Christian Salmon, ell ha tret un llibre recent que us recomano moltíssim, que es diu La era del enfrentamiento, i el seu subtítol és de l'storytelling a l'ausència del relato. Ho dic perquè també en l'àmbit de l'estudi de la comunicació política hi ha molta gent que va descobrir un llibre fa 10 anys i ja s'ha quedat allà. El Christian Salmon va escriure aquest llibre, però és que ja amb la tonteria fa 10 anys, més de 10 anys, 17, però va ser del 2007-2008. A part és bueno, eh? Sí, és molt bo, sí. El pots seguir llegint, però és que ara ells es revisita llegint el moment que estem vivint i diu, és que ja, potser ja hem passat de construir relat, això que deia la Vero ara, abans, sobre el tema de l'estratègia per demà, a viure en un context en el que, com que estem d'elecció permanent, és a dir, ja no de campanya permanent, d'elecció permanent, no hi ha cap possibilitat de treure la dialèctica de la política d'una dialèctica d'enfrontament electoral, preelectoral, no? Sí, senyor. I això ens hi té a tots bastant capbussats, eh? Yo a Trilla no le puedo contestar porque como lo admiro tanto, no, yo creo que es más interesante abrir más preguntas. Simplemente yo voy a apuntar una de las cosas que ha dicho Toni y que tiene mucho que ver con lo que es la política y qué definimos como política. Yo siempre digo que la política no interesa. La política no vende, vende la historia de la política, el sálvame de la política. Que eso es lo que consumimos todos los días. ¿Quién se ha enfadado con quién? ¿Quién traiciona a quién? ¿Con quién sale el último político? ¿Si está embarazada o no está embarazada? ¿Si resulta que ahora la escisión se ha montado un partido con los que le habían dejado? Y nos lo venden así. Y entonces el ciclo informativo de 24 horas que tenemos no habla sobre los presupuestos. Perdóname, ¿presupuestos en Cataluña y en España cuándo? No habla de políticas sociales, no habla de las tasas universitarias, no habla de si la dependencia se está pagando o no se está pagando, no se habla del suicidio, no se habla de la violencia machista. Bueno, el lunes hablamos y ¿para qué? ¿No? Ahora que tenemos a estos cavernícolas de Vox. No se habla de la política. ¿De qué se habla? De las historias que subyacen en la política. Y hemos cogido a Pedro, a Pablo, a Casado, a Rivera, que ahora ya no es Rivera, ahora que es Inés. ¿Y qué nos gusta? ¿Con quién se queda Inés? ¿Si se va Villegas o no se va Villegas? ¿Dónde está Albert Rivera? ¿Estará con Malú o no estará con Malú? Eso es lo que nos interesa y lo que nos venden todos los días en los programas de actualidad. De política política, de la que dice Trilla, de la que habla Aira, hay poquito. Porque esa es farragosa, complicada y cero atractiva. Aquí había una pregunta. Sí, bueno, un poco en esa línea de que la comunicación política o todo lo que rodea o quizás lo que interesa está variando bastante por el interés que suscita, me gustaría preguntaros el punto de unión o desde vuestro punto de vista ese viaje de ida y vuelta entre deporte y política. ¿Qué os parece la incorporación de determinados candidatos o gente de ese equipo que asesora, que son del mundo del deporte, que se mete ahí, y luego al revés, lo que está pasando también un poquito en el mundo del deporte, que lo conozco un poco, y tú también lo conocerás,
que están intentando aplicar estrategias, técnicas de imagen de tal del mundo de la política. ¿Qué os parece ese viaje de ida y vuelta entre política y deporte? Bueno, mira, me parece muy interesante y además Jordi Basté, que es un hombre que venía de la prensa deportiva y hacía unos cuantos años que lidera a nivel informativo el matinal de radio, él tiene una teoría que es muy interesante y que liga con lo que dices, que es que dice que la política se ha futbolizado y que el fútbol se ha politizado en el trato de su comunicación, dice él, ¿eh? Es decir, ellos recuerdan mucho los tiempos de cuando un periodista deportivo iba al Camp Nou y podía pasearse por el Camp Nou como Pedro por su casa, se encontraba a Maradona y le hacía cuatro preguntas, o entraban en el vestuario y lo mismo, y como eso ahora pasaba una asepsia en la cual no ven a los futbolistas, tienen que pasar unos filtros espectaculares para hablar con ellos, se les resguarda. Bueno, al final ha habido una profesionalización de la comunicación en el ámbito futbolístico, yo creo que evidente, entre otras cosas porque eran una máquina los futbolistas, los jugadores de fútbol eran una máquina de filtración con patas, ¿no? Es decir, que te decían cosas que no se debían decir y los periodistas sabían cómo sacárselo. Era toda otra época, es decir, porque además se iban de copas y te cantaban la Traviata directamente, y entonces ahí tenías un problemón como club. Y eso se acotó a unos niveles máximos, porque ahí también entra todo el volumen de dinero que mueve eso, los representantes que mueven los jugadores. Y entonces él habla de la futbolización de la política, es decir, por esa parte dice, se nos ha complicado el acceso a la comunicación con los futbolistas en el mundo del deporte de una manera espectacular, y por otra dice, Los políticos me hablan cada vez más como si fueran futbolistas. Fútbol es fútbol. Hemos venido a jugar un partido complicado. Partido complicado. No es rival pequeño. No, yo no sé nada de fútbol. Exacto. Bueno, pero muchos hablan así. Y te lo comentan en el sentido de que con que van tan encorsetados, tan controlados por lo que acabarán de decir, hablan de obviedades o con eslogan solos o frases que no dicen nada en muchas ocasiones. Y me parece una reflexión muy interesante. No sé qué parte de realidad hay o no en ella, pero que lo hayas pensado y que haya una persona como Basté, además creo que es una persona que aparte de trabajar en el día a día la comunicación, piensa sobre ella, que yo creo que es muy interesante. Yo de fútbol no entiendo un carajo. Sí. Pepo Hernández, estamos hablando, ¿no? Ruth Beitia. Bueno, sí. Las incursiones de los deportistas en otros países son, creo que más usuales que aquí. Aquí yo te diría que tampoco han tenido tanto éxito. Es decir, la política... Hoy lo hablábamos, creo que con un colega, es que no hay persona que esté en esta sala que aguante el objetivo, el escrutinio y la lupa que se pone uno en la política. Entonces, uno puede ser un futbolista maravilloso, un entrenador fantástico, pero se pone delante un atril a representar unas ideas y se le ve el cartón, es decir, no tienes mucha idea de política. Dos, resulta que aquella empresa que tenía, que facturaba por allí, resulta que eso en el mundo del deporte o en el mundo de los astronautas está fantástico, pero es que en el mundo de la política no, porque tenemos unos niveles de exigencia que son brutales. Y por lo tanto yo creo que a Ruth Beitia, por ejemplo, la experiencia no le gustó nada. ¿Y Pepo Hernández dónde está? Sí, sí. Bueno, irá de secretario de Estado de Deporte, dicen, si hay gobierno. Bueno, pero no va a ser un cargo electo porque como electo no le fue nada bien. Es sí, que sí. No le fue nada bien. Y ayer estamos en Madrid y hemos tenido mucho tema con el tema de Vox, ¿no? Con las declaraciones de Ortega Smith, con la inhumanidad que demostró ante una de las luchadoras contra la violencia de género de una de las entidades con más solera en Madrid, que aparte acogen a mujeres migrantes, bueno, que están haciendo un trabajo fantástico, que Esperanza Aguirre les dio la primera subvención, no te digo más.
¿dónde está Pepo Hernández? ¿Dónde está el Partido Socialista? Sí, sí. Es decir, que este es su tema. Tú tienes un candidato, tienes una candidata buena y de esto te hace 10 días de campañita. ¿Dónde está? No hay. Salió a leer un papelico, como en los debates, leyó un papelico que uno puede ser un entrenador maravilloso de fútbol o una cantante fantástica o una actriz y luego llegar a la política, y la política es muy dura, ¿eh? Es que mucha gente cuando menosprecia a la gente que se pone en política, digo, es que no saben de lo que se trata. De lo que se trata es de un trabajo que no tiene fines de semana, que no tiene horarios, la mayoría tienen vidas destrozadas a nivel personal. Destrozadas. La mayoría cuando se van de la política, de lo que más se arrepienten es de haber dejado absolutamente abandonadas a sus familias, hijos, primos, que no los ven. Y luego que tienes un foco, que lo que en el deporte es normal, porque bueno, defraudas y aún te van a aplaudir a la puerta de los juzgados, en política te llaman chorizo porque alguien te diga que tú resulta que... Y luego no había nada. Que tampoco hay derecho al olvido. Pero bueno, que eso ya es otro tema. Muy bien. Una pregunta más. Si queréis ahora, hacemos las preguntes que queden las cerramos todas. Sí, pero tenim 5 minuts. Eso es. D'acord. 4. Bueno, primer desitjar, agrair als ponents la seva predisposició i desitjar-los que millori la seva salut. Gràcies. Perquè estem veient... Gràcies. Esperem que... Estem veient que tots dos estan... Tots teniu una mica cascats, molt bona cara des d'aquí, millor que la nostra. Bueno, Verònica, com a presidenta de la COP, em sembla que encara hi ets, no? Sí, sí, me queden 3 anys. I Toni, com a Toni fundador de l'ACSIEP a Catalunya... Però a part de l'hotel executiva, jo, en la COP, el comitè acadèmic. Però ell té un mèrit més gran, va ser el fundador de la COP catalana, per entendre-us. Sí, sí, ACSIEP. De l'ACSIEP. Fa anys, així. Fa anys, sí, però va ser el fundador. La vam liar molt. Sí, bueno, en relació amb aquest càrrecs o amb aquestes responsabilitats que havíeu tingut, i per fer valer el títol de la vostra ponència, vosaltres d'alguna manera teniu un codi ètic dins de la societat, de la professió que teniu. Es veu poc útils, no, els codis ètics. Jo recordo el cas de Bell Pottinger, aquella agència de comunicació anglesa que va desaparèixer per manca d'ètica, oi? Però veiem molts casos sovint de falta d'ètica en l'àmbit de la comunicació política. Acabes de fer esment de Vox, però constantment al llarg de les campanyes estem veient accions, com la campanya aquesta que has comentat abans, no? També, llavors, quin paper té els codis ètics si realment no serveixen per res, no? Quan necessiteu traspassar la barrera, la traspasseu. Molt bé. Molt bé. Alguna pregunta més? Ahir hi havia... Sí. Un parell, fem aquelles dues i tanquem per no endarrerir, que ens demana que sigui molt puntuals. Sí, sí, molt ràpid. És per curiositat, el tuit que va penjar, segurament l'heu vist, el Donald Trump ahir, era una valoració de què vol dir això, què creu que hi ha darrere. Suposo que no està improvisat, o si ho està, la vostra opinió sobre això que m'ha fet gràcia. Molt bé, em sembla que tens allà una pregunta. No, jo us volia preguntar més, o sigui, jo no tinc ni idea de política, però sí sé una mica d'esport, i el que estem veient és això, no? Doncs que molts esportistes estan decidint que no volen fer servir els mitjans de comunicació perquè els mitjans de comunicació diuen el que ells interpreten del que ells han intentat dir, no? I ells utilitzen doncs les xarxes socials per comunicar. Potser també veiem que el Trump està fent això, i no sé, m'agradaria preguntar-vos si a Espanya o a Catalunya esteu treballant en aquest sentit, o penseu que és algo que arribarà, o bueno, no sé, com per curiositat saber com funciona. Jo tinc molt ràpid. Vinga. Mira, jo molt ràpid, com a el tema codi ètic, la Vero és la presidenta de la COP i ell ho sabrà concretar sobre això. En el seu moment, dia, quan vam fundar la CIEP, al principi li dèiem CIEP, Societat Catalana de Comunicació i Estratègia Polítiques. Cortito, Molt, molt, i molt directe al gra. El tema és, era
La idea el vam crear amb el Col·legi de Publicitat i Relacions Públiques. En principi havíem pensat de fer-ho amb aquesta casa, però aquesta casa deia sobretot que s'havia de circunscriure al concepte periodístic, i jo vaig insistir molt en que no, perquè en el món de la comunicació i l'estratègia política hi ha molts perfils professionals diferents, i jo el que volia precisament era intentar trobar una espècie de lloc de trobada o de lloc comú on persones que es dediquen al món de la comunicació institucional i política poguessin compartir experiències, saber que existien, crear networking, etc. I també compartir casuístiques, problemes, dubtes, i també davant de dilemes ètics, morals, etc., crear uns certs patrons referencials. Bé, això no, en aquest àmbit no ho vam acabar de consolidar, evidentment, però jo crec que la COP treballa amb això. També et diré una cosa, pateix d'un problema com el que pateix també el periodisme en general, aquí a casa nostra, o l'audiovisual. És a dir, tenim un CAC, per exemple, un Consell de l'Audiovisual de Catalunya, que marca unes pautes, uns barems, que després són d'aplicabilitat reduïda. És a dir, una mica com el que deia la Vero abans, que nosaltres trebem un món que se'n diu ciències socials però que no és ciència, on 2 + 2 = 4, no. I on és molt més difícil d'acotar, no? És a dir, no estem parlant d'un col·legi d'enginyers o un col·legi d'arquitectes on hi ha una sèrie de patrons molt clars, no? Ara, jo crec que un dels secrets de la supervivència del nostre sector segurament és avançar cap a uns marcs que siguin vàlids i on els puguem moure amb un punt de comoditat i d'ètica, això és cert. El tema Rocky Trump, mira, ho estic treballant precisament en aquests últims mesos, la figura de Trump i d'altres líders polítics. Estem treballant a la Pompeu Fabra un observatori a propòsit de certs lideratges polítics, i el treball que hi ha darrere a nivell emocional, és a dir, però d'intel·ligència emocional, és a dir, de treball de la tecnologia al servei de tot això. Twitter és una d'aquestes potes que es treballa moltíssim, dona el tram poc del que fa és improvisat. És a dir, la corda que li deixen anar, com els gossets quan els traiem, que li deixes tu una mica la corda llarga o curta segons creguis que és perillós o no, o que pot existir perill, la corda que li deixen està molt pensada, és a dir, perquè saben que quan ell actua com és positiu pels seus objectius. És a dir, tothom pensa que aquest home està boig i que aquest home fa el que fa perquè li surten rampells. No és així, en absolut. I això del Rocky, és a dir, potser a molts ens sembla impropi un president dels Estats Units, però és que la gent que l'ha votat té una concepció del que és els Estats Units i la presidència que és tan diferent a la nostra, segurament. I per últim, amb el tema de la xarxa social i mitjans de comunicació. Mira, res no està inventat, el que passa és que la tecnologia avança molt i ens posa fàcils coses que abans no ho eren tant. Nixon era un personatge, Richard Nixon, que identificava els mitjans de comunicació com el seu gran drama i el seu gran problema. Ell considerava que amb Kennedy havien sigut un secret del seu èxit perquè l'havien tractat molt bé, li havien tapat els problemes, l'havien projectat molt en positiu, que en canvi amb ell el volien destrossar. Es va inventar uns formats que eren el Town Hall Debate, en el qual ell feia una simulació de conversa o d'entrevista amb els ciutadans, tipus, tinc una pregunta per a vostè, senyor president, o el que fan ara a la Sexta l'Anna Pastor amb diferents ciutadans que posen el polític allà i que pregunten, i això era les xarxes socials als anys 70, és a dir, era simular, o sigui, saltar-te el filtre al periodista, que bàsicament estava com a Lorenzo Milà, allà el tinc una pregunta per a vostè, Manuel de Pamplona, Carmen de Cáceres, repartint paraules, és a dir, amb una capacitat, no, incisiva, zero, i buscant directament una simulació de contacte directe amb la societat. Això avui en dia el Twitter t'ho fa possible, li fa possible al Trump, li fa possible als nostres polítics i als nostres jugadors, perquè ells muten en mitjans de comunicació en si mateixos, tenen la tecnologia i els equips que els ho fan possible i es representen tal qual ells voldrien, és a dir, cada vegada més sofisticadament. No és propaganda total i absoluta en el sentit de que no sempre, no estem parlant d'un règim ni de res semblant, els periodistes fan la seva funció, però ens acostem a això, que cadascú cada vegada més, fixeu-vos que nosaltres també ho fem, si ens volem comunicar tenim més eines per fer-ho directament amb els altres, no? Perdón. Bueno, sobre la última pregunta, nada que añadir a lo que ha dicho Toni, me parece que está muy bien dicho y para qué añadir nada. Sobre el tuit de Donald Trump, aquí sí que haría una pequeña observación que me parece estratégica. Es decir, Donald Trump se presenta como la antipolítica, ¿vale? Entonces, él lo que evita a toda costa es institucionalizarse. Si él hubiera llegado a la presidencia de Estados Unidos y hubiera dejado de hacer bullerías,
hubiera dejado de tuitear cosas que él estaba acostumbrado. Hay un, no sé si habéis visto un spot donde él anunciaba una casa de alitas de pollo. Sí. Lo habéis visto porque es maravilloso, como hace 20 años. Rodeado de pollos gigantes. Sí, sí, y que van cantando. Es decir, estos eran los spots de Donald Trump, el empresario exitoso, bla, bla, bla. Por lo tanto, él lo que intenta afianzar es... que yo estoy durmiendo en la Casa Blanca, pero yo no soy político, ¿eh? Yo soy el mismo loco que votasteis hace 3 años. Y claro, en Estados Unidos, por ejemplo, la economía es muy, muy importante. El impeachment, ahí va. Eso nos gusta mucho a los periodistas, pero la gente que le vota no. ¿Qué es lo que es de verdaderamente definitivo ahí? Es la economía. Entonces, él está intentando que los indicadores macro y microeconómicos le sigan subiendo, como le subieron en la primera, porque si empieza a hacer porque si empieza a decrecer, ya puede hacer lo que quiera, vestirse de pollo, que no va a ganar. Porque en Estados Unidos, economía y presidencia y reelección van, vamos, de la mano no, es un factor decisivo. Pero él lo que intenta es no institucionalizarse. Por lo tanto, hay estrategia toda la del mundo. Y por último, el código ético, y así me despido como presidenta de ACOP. A ver, yo entiendo, si nosotros miramos la constitución de nuestro Estado de Derecho, alguien pensó que por mucho que las personas entendiéramos qué era lo bueno para relacionarnos entre nosotros, todo el mundo no lo iba a seguir, aunque tuviéramos ciertos consensos de que está mal que yo le pegue a Tony, está mal que Tony me robe. Uh-huh. Entonces, por eso se inventaron las leyes, con sanción. Sin ley, sin sanción, no hay obligación. Todo el mundo sabemos que ir a 160 por la carretera está muy mal, pero cuando nos han metido una multa nos acordamos más, mucho más. Ser humano es así. Por lo tanto, ¿nosotros tenemos un código ético? Sí, efectivamente, pero nosotros no somos un colegio profesional, como por ejemplo el de psicólogos, donde alguien se salta el código ético porque le cuenta a alguien lo que tiene en la relación del secreto profesional. Hay un comité ético en el colegio, tú te defiendes y hay alguien que te dice, te quito la licencia, no puedes volver a trabajar. Nosotros no tenemos esto. Nosotros somos una asociación que intentamos profesionalizar la comunicación, ponernos en contacto, como decía Tony, hacer, bueno, pues un poco dar a conocer lo que hacemos, pasárnoslo bien también, comentar nuestras fricadas, porque al fin y al cabo somos muy frikis de esto. No se soporta, no vengáis nunca a un sarao de ACO, porque somos todos muy pesados con lo... ¡Ay, has visto! ¿Y habrá gobierno? ¿Qué es lo primero que le pregunta a Tony? ¿Habrá gobierno? No, Tony. Y Tony, no sé, ¿tú qué dices? No somos personas normales. No. Eso es así. Entonces... pero nosotros no tenemos un código, no somos un colegio profesional, ni habilitamos a que los profesionales trabajen, ni siquiera para ser spin doctor. Pues uno viene de periodismo, otro viene de políticas, el otro no viene de nada y resulta que ha trabajado toda la vida y sabe más que todos nosotros juntos. Es decir, que es algo que no está reglamentado, ¿no? Es una profesión un poco que se nutre de muchas. Y aparte, para mí es más un oficio que una profesión incluso. Entonces, como no tenemos sanción, tenemos un código ético porque lo tenemos que tener, cumplimos y lo cumplimos aquellas personas que queremos seguir trabajando de esto durante el tiempo que nos lo permita nuestra salud y nuestras ganas, después ya no, que esto es muy pesado, y se cobra muy mal además. Pero lo cierto es que no podemos sancionar. Por lo tanto, si esta persona de la que hablábamos antes hubiera sido socio de ACOP, pues seguramente ACOP le hubiera expedientado algo que ya miramos y no era socio de ACOP. Y por lo tanto, pues la prensa hizo su trabajo como tiene que ser y nosotros hicimos la nuestra. Muchísimas gràcies. Bueno, escolta, jo només dir una cosa. Si alguna cosa hem tret d'aquesta estona, heu vist que som persones normals perquè ens refredem, per la resta no. I si us ha agradat, doncs vosaltres tampoc sou gaire normals, ja ho sabeu. Moltes gràcies.